I el Regne Unit augmenten les crítiques a Theresa May perquè dos dels terroristes del pont de Londres estaven fitxats. A 48 hores de les eleccions, les errades de seguretat centren la campanya electoral. Els darrers sondejos donen un empat tècnic entre laboristes i conservadors. Youssef Fakhma, el tercer dels terroristes que atentaren dissabte a Londres, estava fitxat. Va ser detingut l'any passat a Itàlia, acusat de terrorisme internacional. En el seu mòbil trobaren imatges de decapitacions i banderes d'estat islàmic. Posteriorment el deixaren en llibertat, però l'inclogueren en un llistat de persones perilloses per a la seguretat de l'estat. Els serveis secrets italians alertaren de la seva perillositat tant al Regne Unit com al Marroc. Fakhma va ser abatut per la policia com els altres dos terroristes. Scotland Yard, però, diu que no havia estat seguit ni per la policia ni pels serveis secrets. Kuran Bhatt, un altre dels terroristes, va ser investigat per jihadisme fa dos anys, però els serveis secrets no el consideraren una amenaça. Fins i tot Bhatt va fer feina en el metro de Londres i va sortir en un documental sobre jihadistes en una bandera del grup terrorista Estat Islàmic. Les errades i les retallades de seguretat poden ser la tomba política de Theresa May, que abans de primera ministra va ser la titular de la cartera d'interior durant 6 anys. Les darreres enquestes ja donen un empat tècnic entre laboristes i conservadors. Jeremy Corbyn ha retallat els 20 punts que fa poc li treia Theresa May. Ja no és impossible que Corbyn sigui primer ministre a partir de dijous i sigui qui comandi el Brexit.